El turisme és un motor que pot crear molts empleos, molts llocs de treball, i se té que dirigir, tant local com el comarcal, per un turisme cultural, gastronòmic, familiar. Nosotros para este año, para los presupuestos de 2020, vamos a aumentar la partida de turismo porque entendemos que tiene un impacto directo sobre la economía local, tanto en hostelería como en el resto de comercio local. Ve molt bé que vagin moltíssims turistes a València perquè a nivell vora l'horta, que seria un tema ecològic, no? I vindre a disfrutar de la gastronomia d'Alboraya, crec que és una combinació molt bona. La nostra proposta és aconseguir que aquesta gent que vaig a València, d'alguna manera, dins de l'oferta que tinguen durant els dies que estan a la ciutat, puguem conèixer el nostre entorn natural, en aquest cas l'horta, la nostra gastronomia i sobretot també un potencial patrimonial molt important que tenim a la zona. Tenim l'aeroport, que hi ha un flux important de persones ahí que es mouen cap a València i això ha fet que nosaltres estiguem ben comunicats. Passa diferent en altres llocs, per exemple, la comunicació entre l'Horta Sud i l'Horta Nord, des d'on estem nosaltres, per anar a Paterna, que està al costat, tenim que pegar una volta tremenda, ¿no? Sobre todo la comunicación es muy importante y ha mejorado mucho, de cómo estaba a cómo está, ha evolucionado. No está al 100% como debería estar, pero está bien. N'hi ha que salvar el llaurador perquè el llaurador salve l'horta i que l'horta se convertisca en un ente turístic on la gent puga gaudir de lo que és la història de tota la vida de l'horta de València. Per a fomentar el que és el respecte del turisme pel camp i l'agricultor, una de les possibles vies seria el que és fomentar dins de l'oferta gastronòmica també el que és el consum de productes ecològics i de proximitat de l'horta. La part del turisme que volem dur a l'horta és un turisme familiar, és un turisme que no és massificat, és un turisme que aposta per la natura, un turisme ecologista, un turisme que gaudisca realment de l'horta, que gaudisca de la seva diversitat,